En microinformàtica, una partició és un tros de disc dur on es pot fer la instal·lació d'un sistema d'arxius. La partició és la divisió d'un disc dur real, maquinari, en un o diversos discs virtuals, programari. Cada partició... Un conyazo, tio. Fadili, ens concentrem o ens concentrem? Una mica d'atenció i respecte, no? Vinga, va. Per exemple, per parlar d'una petició acollint un sistema de... Abdel, tio, que no sé, aquest és un pesat. Sí, tinc una idea. Si te acompañas. Claro que sí, cariño. Vale, nois, estic farta del profe d'informàtica. O sigui, no em digueu que no, les classes cada cop són pitjor. I l'altre dia estava parlant amb l'Abdel i vaig pensar de sortir al carrer. Estic farta de Facebook, d'Apple, que ens estiguin tocant els ous tots els dies. Per què no ens rebotem, hòstia? O sigui, hem de sortir al carrer, som un munt de gent, o sigui, no ens podem estar callats. L'altre dia vaig estar mirant per internet, informant-me una mica, i vaig veure que ni Apple, ni Firefox, ni Microsoft, ni Sony està pagant l'IVA, que és un 21%, com nosaltres paguem per comprar el menjar i per comprar qualsevol cosa. Així que estic farta d'aquestes putes multinacionals que es forren, s'estiguin forrant a la nostra costa i nosaltres estiguem calladets com si res ens importés. Així que vull sortir al carrer i vull reivindicar-me, vull denunciar aquesta injustícia i vull que vosaltres vingueu amb mi. Esteu amb mi o no? Claro. ¿Voleu sortir al carrer o no? Claro, vamos, echarle huevos y vamos a salir. ¡Sí! Teniu tots clar que volem repartir aquestes notícies perquè tothom s'enteri d'aquesta injustícia. Esteu d'acord? Sí. Esteu tots preparats? Sí. Jo estic a tope, així que vinga, va! ¡Adiós! ¿Qué? 24.600 personas. No me lo puedo creer. Ha tenido éxito y todo, la broma. Sigue subiendo. 25.000. La tía la alimenta, Apple no. Le doy esta manzana, esta noticia para que se la lea. Gracias. Que quiere decir que pagamos un 21% de IVA y Apple solo paga 1,9%. Y dicen que tienen pérdidas y solamente pagan el 1%, claro. Y mira el edificio que tienen y se quejan. Y en el Cuando lugar que lo tienen, que no es cualquier lugar. Estamos revolucionados por eso. Muchas gracias. Buen día. Gracias. Aquesta poma simbolitza la justícia. Apple only pay the 1%. Cuando tú compras cualquier cosa, tú pagas el 21% de IVA. Esta gente no, esta gente dice que tiene pérdidas y solo paga el 1,9%. Esta manzana sí que paga el 21% del IVA y esta manzana sí que te alimenta. Por eso, para ti, y esto es una noticia informativa. Ah, bueno. Y mira, merienda. ¿Y merienda? Gracias. Vale, pues muchas gracias. A ustedes. El IVA esta señora. es del 21%. La madre que los parió, ¿eh? Sí. Ya ves. Pues estos tíos solo pagan el 1%. Porque sí, porque dicen que pierden dinero aquí. Mira el edificio que tienen y dicen que pierden dinero. A la madre que Y entonces el gobierno dices, va, pues solo paga el 1,9%. Pues mira, esta manzana, que sí que paga el 21%, de merienda. Des taxes et après elle dit qu'ils perdent beaucoup d'argent dans les spams parce qu'ils payaient les taxes et seulement ils payaient 1%. Merci, bonne chance à toi. Wow. Habla en chino. 31.522 visitas. No me lo puedo creer. Madre mía. Quantes pomes em donaran? 500. 500 pomes, Déu meu! I la cara de la iaia, heu vist la cara de la iaia? Ha sigut boníssim!
Déu meu, això ho hem de repetir. On podem anar? Això m'agrada. Estem creixent. On voleu anar? A Castelldefels. Podem fer-ho per Badalona. A Mercadona. Què dieu? Anem a lo gran. Anem a Berlín. I la pasta. La fiqueu vosaltres, m'és igual, traieu Que el no que fiqueu vulgueu. vosaltres? Hi ha gent d'aquí que no pot ficar tots els diners que necessita. Tu estàs flipando. Com que estic flipant? Però home, que això era una cosa petita. Pues ara el següent, si t'emociones molt, pues a Madrid. Però... M'esteu vacilant? De veritat? És que tens massa ambició, no sé. Això que hem fet està guai, però... Com que? Ens quedem aquí, llavors? No voleu créixer, no voleu fer-vos famosos, guanyar diners? En sèrio que no? Pues si esteu d'aquest pal, passo. A veure, nois, no veieu que sense mi no podeu fer res? Soc la protagonista. No, no digas eso, porque yo he hecho el streaming y las visitas llegaron hasta 30.000. I qui va donar la idea? Ja. Ara, si no, estaríem a la puta classe d'informàtica estudiant els megabytes. Ai, Jo t'has vaig fer a passat. l'arbre, el disfraz de l'arbre. Què, vas enganxar 4 cartolines, no? Te has pasado. Hemos estado todo el tiempo repartiendo. Joder, Juli, jo et vaig fer l'arbre, vaig enganxar totes les fulles. Sin mí no hubieran venido estos. És que no em deixeu créixer com a artista! No entiendo su actitud. También se pasa un poquito. No piensa que pasa 3 horas delante de la pantalla del ordenador y encima se queja. Es que no sé por qué se pone así. Las cosas se hablan. Hola, nois. ¿Qué quieres? Perdoneu, s'ha anat la olla, completament. Sí. M'heu ajudat en tot i que, perdoneu, he començat a dir-vos ordres que no calia. Te perdonaré. Que tots junts som un grup, no jo sola. Sense vosaltres jo no seria res. Entonces, ¿qué faré? Fem un projecte, a lo gran. Tots junts. Esteu amb mi? Todos juntos. ¡Tots units! Vinga, va, nois! Som rebel·leados i no estem en venta. Todo cabe, pero no todo vale. Van a recoger lo que sembraron. Sense dones no hi ha revolució. La diversidad es la nostra força. Tot és a tots perquè res és a ningú. Somos y seremos rebeliados.